Bona tarda, ara connectarem amb l'Isona Carmona a la Casa Batlló. Hola, jo sóc l'Isona i sóc la vostra reportera d'avui. Avui us explicaré la Casa Batlló. La Casa Batlló és una obra mestra d'Antoni Gaudí i està situada a Barcelona, al passeig de Gràcia. L'edifici va ser creat el 1877 per Emilio Sara Cortés. El 1903, Josep Batlló va adquirir la finança i li va arrencar a Gaudí reformar. Gaudí, en comptes de derribar, va decidir reformar tota la façana. Va redistribuir l'estructura, va afegir àtic i va ampliar el pati de llums. El nom de Casa Batlló va en honor del seu propietari Josep Batlló i Casanovas. Bona tarda, benvinguts a l'informatori, soc la Diana i ara us passarem amb l'Aina, que està a la Sagrada Família, ja que avui fa 100 anys de la mort d'en Gaudí. Hola, soc l'Aina, com ja us han dit estic aquí a la Sagrada Família, aquest edifici d'aquí darrere. El divendres 29 de febrer es va col·locar la creu a dalt de la torre més alta. Això ha fet que sigui la catedral més alta d'aquí. Medeix 172 metres i mig i la va construir Antoni Gaudí, que com ja us han dit fa 100 anys que va morir. Hola, soc la Guirado i des de Ràdio Les Planes presentarem el còmic amb la Khadija i l'Andrea. El còmic català viu un moment de gran visibilitat creativa, amb una generació d'autors que combina memòria històrica, crítica i social i experimentació gràfica. Després d'anys marcats per la censura davant del franquisme, amb Franco, el sector va renéixer amb la democràcia gràcies a les publicacions com Cavall Fort, que van ser claus a la normalització cultural. Hola, jo sóc l'Andrea. Entre els noms destacats hi ha Albert Montells, un referent de l'humor gràfic contemporani, i Maria Llobert, amb projecció internacional dins la novel·la gràfica. El sector també troba un gran parador en el Saló Internacional del Còmic de Barcelona, una cita anual imprescindible per a professionals i lectors. Hola, bon dia. Som aquí al Museu de l'Antoni Tàpies i ara connectarem amb la Victòria, que està a dintre del museu i us ensenyarà algunes de les seves obres. Bona tarda, ara estem dins del Museu de l'Antoni Tàpies. Aquí podeu veure algunes obres. Unes de les més famoses són Llibertat, Lectura, Àsia o Grey Orche. I ell s'inspira, com podeu veure, en collage i art abstracte, i ens veiem demà a la mateixa hora.